Jimeno, quan vulgui pot començar. Gràcies, president, membres de la taula, senyores diputades, senyors diputats. Quan vaig comparèixer la primera vegada davant d'aquesta comissió, em vaig trobar amb la situació o la necessitat de dir-los que hi havia qüestions que vostès preguntaven que no estaven en condicions de respondre perquè en fi, encara no coneixia per dintre exactament què és l'oficina i tampoc podia determinar exactament quines eren les directrius que s'havia de fer en aquell moment. Em vaig comprometre a fer un pla de directrius amb un temps relativament curt, com crec que sí s'ha fet, i avui estic en condicions d'expressar-los exactament quines seran aquestes directrius. En aquest discurs que vull fer avui hi ha dos aspectes. Per una banda, jo volia fer un balanç també, d'alguna manera per retir comptes, de l'estat de l'oficina antifrau quan vaig assumir jo aquest encàrrec de dirigir-la, i per una altra banda també exposar-los aquestes directrius de treball pels propers anys. Anticipo que en tot cas no s'ha fet, o jo vull fer una proposta de treballs, de directrius amb els propers anys, que ens hem plantejat un termini de 5 anys, perquè em sembla que és fins i tot més que raonable. Després veuran vostès que ja ha establert un calendari amb la majoria de les propostes, però que aquest calendari tampoc pot ser a tan llarg termini que efectivament seria senzillament per posar alguna cosa, però no seria efectiu de veritat. En aquest exercici també he comptat amb la implicació, i ho puc dir, i a més, en fi, és important que vostès ho sàpiguen, de tot el personal de l'oficina, perquè un dels criteris d'elaboració d'aquestes directrius de treball era conèixer exactament quina era l'opinió d'aquells que han estat treballant durant tot el temps dins de l'oficina. I, per tant, d'aquesta manera aconseguir, perquè són uns bons personal el que tenim, bons responsables, que sigui una oficina que sigui veritablement independent, eficient i transparent, que és el que en definitiva volem aconseguir perquè aquesta sigui una actuació, que tingui una actuació en matèria d'investigació i en matèria de prevenció de la corrupció que sigui realment efectiva. Algunes mesures eren urgents, algunes es van prendre de manera immediata, vostès coneixen alguna d'aquestes, com va ser la modificació immediata de l'acceptació de les denúncies anònimes, amb tot l'inconvenient, i evidentment no hem acabat el treball amb aquesta feina, perquè com veuran en l'exposició que jo faci hi ha moltes més coses, però en tot cas sí que hi hauria... En fi, aquesta va ser alguna de les mesures que vam prendre de manera immediata, unes altres són necessàriament, s'allarguen el temps, i unes altres necessitaran segurament modificacions normatives que en tot cas veurem més endavant exactament. Comencem amb les normes que tenim, aprofitant amb una interpretació raonable d'aquestes normes a fer tot el que es pugui i després anirem modificant en el seu cas les que calgui. Aquest balanç del primer trimestre jo ho he articulat sobre, diguem, quatre punts, que seria el funcionament intern, les investigacions, el que és l'àrea d'investigacions, l'àrea de prevenció i l'encaix institucional. Estic fent una crítica del funcionament de l'oficina en aquests moments. No estic donant encara les directrius, tot i que aquest és el punt, diria que és com els passos enrere per agafar força i començar a donar el cop a la pilota o el salt o el que vostès vulguin per endavant. En primer lloc és el funcionament intern, com s'assegura la integritat de l'organització. Nosaltres pensem que hi havia dèficits de control i el primer que ens vam plantejar era que els criteris que s'utilitzin o que es donin en matèria d'administració per part de l'oïdoria o l'oïdora d'aquest Parlament es seguiran de manera absoluta i intentarem complir-los de manera molt eficient, ràpida, tot el que es pugui fer. I també, això ja es va fer, això es va expressar de manera directa també a la persona, a l'oïdora, que és la persona del Parlament que ve a fer aquesta fiscalització, però en tot cas aplaudim també l'acció que farà la Sindicatura de Comptes, que ja farà
una fiscalització sobre l'any 2015 i que ho farà de manera immediata. De fet, ja s'han demanat documentacions que nosaltres hem estat aportant, però en tot cas la sindicatura. En la diagnosi interna, el que nosaltres hem veure és que en l'àmbit, ho subdivideixo amb la cultura ètica de l'organització, el primer que es van adonar és que els estàndards de la conducta que s'espera dels funcionaris que estan dintre de la nostra organització com de qualsevol altra no estava molt clar, no estava molt explícit i, per tant, aquí hi havia una mancança que nosaltres haurem de modificar. Després ens hauria ajudat molt el codi ètic que està aquí al Parlament i que encara no està aprovat i que, per tant, necessitaríem. Ens hauria ajudat força amb aquest traspàs, no, canvi de situació de l'anterior, en fi, de l'etapa anterior i aquesta que nosaltres volem que sigui una nova etapa. I, evidentment, hi havia una qüestió que era una debilitat que es plantejava en l'àmbit del lideratge per totes les circumstàncies que vostès coneixen perfectament i que, per tant, no és necessari que jo em plantegi. La segona qüestió que volia abordar era una oficina d'aquest caire ha de ser professional i aquesta professionalitat es detectaven també dèficits en l'aplicació dels principis de publicitat, mèrit, capacitat pel fet que la selecció de personal que podia acudir. És veritat que les places ja estaven pràcticament totes cobertes i les que estaven sense cobrir eren places, de fet, que són discrecionals, però en principi els criteris que hi havia perquè s'havia seleccionat, aquest era un dèficit. Igual que no hi havia els mecanismes per avaluar el compliment dels objectius, el compliment de les persones que estaven allà, fins i tot la determinació de les responsabilitats que es podien demanar. Hi havia molt marge per millorar a l'àmbit de la transparència, perquè s'han constatat irregularitats dintre que, en tot cas, si hi ha hagut més transparència segurament no s'haurien produït. Hi ha alguns criteris d'assignació de recursos que no s'expliquen amb criteris objectius i, per tant, això també és una de les coses que nosaltres hem de modificar. I després, que a la vista de les disfuncions detectades, nosaltres ja decidim que en l'àrea del que són els recursos, equip d'administració, recursos humans, hem procedit a redefinir-lo. Sota la direcció directa del director adjunt, que ha rebut el meu encàrrec d'estar a sobre d'aquesta qüestió per intentar endreçar perfectament aquesta qüestió conforme als criteris d'estricta legalitat que nosaltres volem complir. A l'àrea de gestió de funcions i serveis públics, segurament el dèficit que trobàvem era en la fixació d'objectius institucionals i de planificació estratègica. No dic que no es fessin coses, sinó que no responien a un pla predeterminat i per tant, segurament, segur que nosaltres hem de fer modificacions en aquest aspecte. Amb transparència i publicitat, la comunicació interna, i aquí tenim un veritable problema, l'estructura material de l'edifici on està la seu no ens permet una comunicació fluida entre nosaltres, perquè i això és un inconvenient, segurament no és l'inconvenient de fons ni molt menys, però en tot cas tu no et trobes a moltes persones si no vas a veure aquestes persones. I per tant això és un inconvenient que es planteja moltes vegades per l'acte de comunicació. Ha de ser l'acte de comunicació interna, ha de ser una cosa preparada, predeterminada, i no es facilita per l'estructura de convivència. Per tant, hem de fer alguna cosa perquè això puguem avançar tenint aquests inconvenients materials que es plantegen en aquest cas. En l'activitat d'investigació i de prevenció s'havia de coordinar. Hem de saber aprofitar els efectes d'una investigació per previndre després allò o les actuacions de prevenció que s'han de fer posteriorment. I la valoració dels resultats era un altre dels dèficits que nosaltres ens trobàvem. Fèiem coses, però després no sabíem exactament si això donava l'efectivitat que nosaltres volíem aconseguir o no volíem aconseguir. I això també és un dels dèficits que es planteja. En l'àmbit intern, i ara estic parlant en l'àmbit intern, amb el que és la prevenció de la corrupció, hi ha una mancança de gestió en l'àmbit de situacions de riscos per a la integritat dels funcionaris. I això també hem de prendre alguna mesura al respecte.
bàsicament, poder el més rellevant que en aquest aspecte volia dir és que l'oficina va, per decisió del director, és a dir, meva, es va acordar una investigació interna en relació amb el que tenia a veure amb l'eventual revelació de secrets que s'havia produït amb l'anterior direcció per analitzar aquesta situació. Bé, no tant perquè nosaltres volguéssim qualificar jurídicament, perquè això ja estava en mans de l'Administració de Justícia i de la Fiscalia, sinó perquè nosaltres volíem saber si dintre de l'oficina s'havien utilitzat els recursos de l'oficina com un instrument per pervertir la funció de l'oficina. Perquè una cosa és que hi hagi una revelació de secrets d'alguna cosa que un coneix per raons del seu càrrec i una altra cosa molt diferent és que s'utilitzi tota una oficina, una eina, un instrument, una institució per trobar punts que puguin perjudicar o que no siguin els que estan predeterminats per les funcions d'aquesta oficina. El que puc dir en aquest moment és que l'encàrrec que es va rebre d'una instrucció d'averiguació de fets, sense cap altra intenció en aquell moment i en conseqüència veure és que en aquests moments aquesta investigació està ben bé terminada perquè hi ha l'informe de l'instructor, en tot cas depèn ja de la resolució que prengui el director, és a dir, que prengui jo, però això ha estat tan immediat que encara no es pot fer, i el que jo puc donar publicitat sense explicar, sense dir gaires coses més que no pugui anar més endavant, és que podem afirmar o puc afirmar amb rotunditat que el personal de l'oficina que encara està a l'oficina, dels que estan fora de l'oficina no podem averiguar més coses, no està implicat absolutament de manera rotunda, ho puc afirmar, no està implicat en cap perversió de les seves funcions que hi havia allà. Per tant, podem comptar amb ells. En el cas que hi ha hagut revelació de secrets, la conclusió és que efectivament hi ha informació que ha sortit de l'oficina que ha estat a la funció, que se l'ha donat publicitat, i aquesta, en tot cas, el plantejament que es podem determinar és que objectivament són els mateixos fets que va veure aquesta comissió i que després va resoldre el ple d'aquest Parlament per prendre les mesures. No hi ha fets diferents, en principi, que nosaltres havíem trobat fets diferents, amb les conseqüències jurídiques que això pot comportar. Pel que fa a les investigacions, a l'àrea d'investigacions, el problema que ens vam trobar, que ja era un problema que es coneixia des de l'estiu, era que hi havia una pila, un total de 96 expedients que estaven a la direcció d'investigacions que no s'havien tramitat, que estaven allà parats, però sense tràmit. Es van prendre ja mesures de manera immediata i en aquests moments estem ja per solucionar aquesta situació. Que això l'únic que fa és una manifestació d'un altre efecte que també està a l'oficina i que també les directrius de treball ja ho aborden, és que hi ha més assumptes, nosaltres tenim allà un tap i hem de resoldre aquest tap perquè no som capaços de ser més eficients i hem de trobar alguns instruments i alguna organització que sigui capaç de treure més assumptes dels que nosaltres, perquè els assumptes que rebem sempre se'ns acumulen si no som capaços d'augmentar el ritme de sortida. De sortida en termes de raonabilitat, no de sortida de qualsevol manera, que és el que en definitiva nosaltres estem pretenent. En l'àmbit de la prevenció, que és una altra de les, com he dit abans, importants dintre de l'oficina, el que sí que vaig detectar és que hi ha molt bones persones que estan treballant en la mateixa, amb gran coneixement, però que en tot cas el que mancava era una planificació estratègica al respecte. Es feien coses, però no dintre d'un pla estratègic. Hauran vist que aquesta és una afirmació que ja he repetit 2 o 3 vegades en la breu intervenció que encara estic tenint.
I després hi havia una altra qüestió, i els resultats d'aquesta àrea de prevenció tampoc eren visibles, i això era una conseqüència de l'altra. Per tant, tot això s'ha de modificar. A l'encaix institucional, la necessitat de consolidar l'espai competencial que té aquesta oficina, perquè ens trobem en alguns aspectes que compartim amb altres institucions, amb altres institucions com pot ser les sindicatures, que efectivament podem tenir algun, no conflicte, perquè no hem tingut conflicte, però en tot cas que puguem tenir el repartiment de competències que quedi molt clar en cada cas per no fer dues vegades el mateix. I aquesta seria la qüestió. Bé, si em permeten, dintre de les directius de treball és que hi ha un doble propòsit. Per una banda, és establir els objectius del nou mandat de capdavant d'aquesta oficina i la segona, o d'altra banda, llistar i fer un calendari de les accions indispensables. I això ho plantejo jo ara. No m'estendré gaire per no fer-lo més llarg. Vostès tenen tots el document, diguem, amb tota la descripció dels assumptes. Jo els passaré una mica per sobre. Si volen, després a les preguntes ho podem fer més endavant. Amb un aspecte que és un millor disseny organitzatiu, que l'oficina sigui més visible, més accessible i permeable als controls, que s'impulsi la prevenció de la corrupció i que sigui més eficaç en matèria d'investigacions. De fet, és molt senzill, perquè és el mateix que s'han vist els dèficits, no és que estiguem en aquests moments imaginant res a veure. Amb el que es refereix al pla per millorar el disseny organitzatiu, s'ha d'enfortir la integritat institucional. Si vostès saben el temps que jo he dit aquí fa uns moments quins eren els problemes, tot això s'ha d'enfortir, s'ha d'implementar un programa de millora entre altres mesures per als estàndards de conducta que s'espera de l'oficina, garantir de manera immediata i cap al futur la provisió de llocs de treball de funcionaris de l'oficina, que es farà d'acord amb principis de publicitat, mèrit, capacitat, etc. Elaborar un estudi inicial de regulació en matèria de recursos humans, que en principi s'hauria de fer per una nova definició dels llocs de treball i després una relació de llocs de treball que sigui, i segurament posteriorment les normes de règim intern també s'hauran de modificar, però això ja és normatiu i trigaria una mica més. Adequar les retribucions, inclosos els complements de qualsevol naturalesa, triennis, productivitat, etc., als criteris d'estricta legalitat i d'integritat, i això ja es fa de manera immediata ara, si vostès volen després ja en parlarem d'aquest tema, i donar màxima publicitat a tots aquests aspectes retributius o de normativa de personal o d'informes de control extern que nosaltres podem veure. Mesurar l'activitat i l'impacte aconseguit són altres dels aspectes que se'ns plantegen dintre d'aquesta millora del disseny organitzatiu i són accions encaminades a disposar d'un quadre de comandament amb un sistema d'indicadors estructurat. En aquests moments no tenim aquest quadre d'indicadors estructurat i, per tant, ho hem d'establir. Volíem fer una oficina més visible, accessible i permeable als controls, era una altra de les línies, i aquesta es farà, o cal, facilitar amb atenció les limitacions derivades de l'obligació de confidencialitat, és a dir, la transparència la hem d'aconseguir trobant el punt d'equilibri entre el que és la normativa de la nostra llei, la 14/2008, i la llei de transparència, donar la màxima informació possible sobre la pròpia dinàmica organitzativa i sobre l'activitat duta a terme dintre de l'oficina. Proposem com a accions publicitar a la pàgina web informes definitius de control extern i d'informació disponible sobre desplaçament, retribucions, això és en l'àmbit intern, perquè encara estem dintre de la millora del disseny organitzatiu, establir criteris d'accés a la informació de les persones concernides en aquells aspectes, perquè també trobem que és important. El segon punt que nosaltres proposam per fer una oficina més visible, accessible i permeable, aquí hi ha diferents qüestions. S'ha d'enfortir el control de l'activitat de l'oficina per part del Parlament. En fi, això repeteixo el que he dit unes altres vegades quan jo he comparegut amb aquesta o unes altres comissions, també per la ciutadania i també pels mitjans de comunicació. És a dir, nosaltres hem de ser una oficina que sigui molt transparent en aquest aspecte, i que fem el retiment de comptes de les maneres diferents que es fa, efectivament. Les accions vinculades és adequar la data de presentació de la memòria, aquesta ja l'hem fet ara, endarrerir una mica la data,
ho hem proposat amb la llei d'acompanyament amb els pressupostos, perquè si no l'oïdoria no podia fer, a l'últim trimestre no podia examinar els comptes, no podia fiscalitzar els comptes si ho presentàvem a la data. L'hem fet coincidir, modificant la data i endarrerint coincidint amb la data que s'estableix per a la sindicatura de comptes i per al síndic de greuges. Realment, sembla que no és important, però sí, efectivament, té la seva importància perquè pugui fer la seva funció. Implantar un nou sistema de comptabilitat i una reforma de contractació electrònica, cosa que no hi havia, això ho farem el més ràpidament que puguem, redefinir amb aquest Parlament, amb aquesta comissió, si cal, exactament quin és el règim, en tot cas, de control, de compareixences de la direcció de banda, en fi, o l'especialització del control, en tot cas, si hi ha alguns aspectes que es volen retocar. S'ha de revisar la política de comunicació, com he dit abans, i cal difondre una visió de la UAC que sigui coherent amb la realitat de l'oficina com a òrgan de control extern complementari d'uns altres òrgans de control. L'habilitació d'una seu electrònica que permeti als ciutadans mantenir la relació amb els mitjans exclusivament electrònics, que és important perquè puguin denunciar, però és important també perquè tothom ho coneixi. I s'ha de fer una revisió de la nostra pàgina web que efectivament és molt, en fi, s'ha d'adaptar efectivament i orientar la incorporació de recursos en línia per millorar l'accessibilitat del ciutadà i la interoperativitat amb la presentació de denúncies i amb confidencialitat. Comptin que nosaltres hem plantejat una denúncia anònima, però en aquests moments, si es fa, s'ha de fer per paper, perquè si es fa per correu electrònic hi ha un rastre i no tenim un altre mecanisme a la web que permeti superar totes aquestes coses. Les farem, però en tot cas això exigeix també una disposició tècnica que ja ho farem. Impulsar la prevenció, que és un altre dels aspectes que nosaltres pensem que s'ha d'actuar, i dintre d'aquest apartat s'ha d'obrir l'oficina a la societat. Hem de transferir el coneixement de l'oficina, el coneixement que l'oficina acumula i que és propi i algun que és aliè. És posar a disposició de les institucions, de les entitats, guies que nosaltres elaborarem, models, eines en definitiva per millorar la integritat en si de les organitzacions. Nosaltres tot això ho posarem a disposició del ciutadà. Hem de construir, una altra de les línies, una oficina antifrau que sigui un referent en el foment de la integritat i de la lluita contra la corrupció. I això cal que l'oficina sigui activa, que pugui oferir respostes i formular recomanacions a aquest Parlament, al govern de la Generalitat i als òrgans de l'administració, en l'àmbit, evidentment, de la lluita contra la corrupció, i amb aquesta contribució que sigui essencial a l'hora de definir i prioritzar l'agenda de reformes que en aquest sentit caldria fer. Nosaltres posarem l'èmfasis en les estratègies, en aquelles que considerem que són més urgents i sensibles. Després vostès decidiran, o en tot cas el responsable decidirà, però nosaltres ho direm. I des d'una perspectiva de gestió de riscos. Nosaltres no discutirem el fons de com s'interpreta una norma jurídica de contingut, de si la contractació ha de ser d'aquesta manera. Nosaltres el que determinarem és on estan els riscos de corrupció, si es fan d'una manera o es fan d'una altra diferent. Les accions que nosaltres proposem és elaborar un informe recopilatori de treball dut a terme com a observadors del CENCOR, de la comissió que s'ha fet d'estudi en aquest respecte, que inclogui el posicionament de l'oficina dintre dels àmbits de treball i seguiment de recomanacions del dictamen de la comissió que es va fer d'investigació del frau. Amb un elevat percentatge va acceptar les propostes que feia l'oficina. Per tant, això cal integrar-lo i tirar-lo endavant. Proposar i impulsar canvis en les lleis vigents i elaborar uns principis generals per a regular la protecció dels alertadors. Aquesta és una qüestió que ens preocupa molt a l'oficina, perquè algun cas ja hem tingut en què nosaltres donem confidencialitat, nosaltres diem a la gent que denunciï, però després, si es troba en una situació de cert risc, no tenim les eines, ni les eines jurídiques, ni nosaltres les eines jurídiques tampoc, per poder donar-li la protecció que correspongui. No sabem exactament què li hem de donar. Copets a l'esquena no es tracta d'això, es tracta de fer alguna feina en aquest sentit.
dur a terme jornades de reflexió amb traccions divulgatives que promoure la protecció dels alertadors, que seria complement de l'anterior, elaborar un informe monogràfic sobre contractació pública que analitzi els riscos en els concrets àmbits de l'administració, de l'actuació administrativa i faci propostes per a la seva identificació i gestió. No entrem amb la llei, òbviament, d'administració, sinó amb els riscos que es donen, i volem revisar el contingut de la memòria anual per tal d'incloure una panoràmica de l'estat de la corrupció a Catalunya, cada vegada que presentem la memòria, de la qual resultin els eixos de la política d'anticorrupció, que en tot cas nosaltres fem la proposta, una agenda de reformes, a partir de les reflexions que fa l'oficina i les recomanacions que adreçades al Parlament o adreçades al Govern i al Parlament. Això ja ho farem a la propera, a la del 2017, no a la del 2016 que ja s'està acabant, sinó a la del 2017, per tant, presentada al 2018, canviant una mica i afegint uns aspectes. Vetllar per la transparència de la normativa i de les recomanacions d'anticorrupció internacionals al nostre ordenament. Moltes vegades ens dona la impressió que la normativa internacional va per un cantó i nosaltres anem per un altre cantó. I el que hem de fer és fer aquí que siguem molt conscients de quina és aquesta normativa i que efectivament nosaltres siguem proactius, tot i que no ens correspon a nosaltres, però nosaltres proactius en proposar que en tot cas aquesta sigui integrada a la legalitat nostra. Difondre, per tant, via web la normativa i les recomanacions internacionals per la prevenció i la lluita contra la corrupció. Això es farà ja de manera immediata, és qüestió material de fer-lo. Elaborar informes, guies, propostes normatives útils a la transposició d'aquesta normativa, dur a terme unes jornades conflictes, aquesta ja es farà, ja s'està preparant, sobre el tema de conflictes, d'un informe sobre la gestió de conflictes d'interès en l'àmbit de la Unió Europea, que es farà segurament no, segur, al segon trimestre del 2017, amb participació de representants de tots els membres de la Unió i sota la direcció, la preparació que ha fet l'oficina, que està fent ja l'oficina. Generalitzar i desplegar els serveis de l'oficina antifrau, que ofereix com a prevenció de la corrupció d'organismes públics. Vull matisar, quan nosaltres diguem aquí que volem potenciar la tasca d'assessorament, no estem dient assessorament jurídic en el sentit estricte, estem dient assessorament jurídic, si es vol, però en tot cas referit als riscos que es poden donar, als modus com ho donar, el que és integritat, el que és la nostra competència. Insisteixo, i ho he repetit moltes vegades, no volem substituir el legislador ni a les càtedres de dret administratiu amb interpretacions i tal. No, nosaltres volem quedar-nos dintre del nostre àmbit i el nostre àmbit, però nosaltres sí que volem assessorar en aquest aspecte, fomentar i generalitzar consultes no vinculants, que són les que es fan moltes vegades amb les institucions, el cens, sobretot els locals, tenen certes dificultats per identificar i nosaltres ajudem a identificar i ens fan consultes, les podem fer. I això ho hem de flexibilitzar. Elaborar un curs bàsic de sensibilització en línia en matèria de gestió de riscos, organitzar jornades de sensibilització, això són quasi conseqüències clares, col·laborar amb les universitats per generar programes d'anticorrupció per estudis de mestratge i postgrau. Enfortir el rebuig social pensem que també és una de les nostres competències, de les nostres obligacions, i no podem renunciar a fer-lo en un àmbit de l'educació dels joves. Sabem que això queda una mica lluny de l'àmbit de lo públic, però si no comencem d'aquesta manera difícilment ho podrem fer. No és l'objectiu principal de l'oficina, però no pot quedar fora d'aquesta. Per tant, organitzar jornades i dissenyar campanyes d'acció de sensibilització via xarxes socials, entre altres dels canals que sigui, i sobre aspectes que siguin atractius pels joves. Posem per cas esport, posem per cas cinema, posem per cas música o aspectes d'aquest naturalesa. És evident que nosaltres hem de fer aquí i ho hem de fer en col·laboracions amb els educadors, que són les persones que estan dia a dia amb aquests que es plantegen, amb els joves que nosaltres volem arribar. Per altra banda, la percepció que té la ciutadania, nosaltres volem insistir amb el baròmetre, que ho fèiem ara una vegada a l'any, ara ho volem fer almenys 2 vegades a l'any, està ja de manera immediata, la setmana que ve nosaltres treballem aquest baròmetre i fem les nostres consideracions al respecte i per tant ja estarà. I com una cosa interessant,
que jo volia aportar-los és el compromís de lluitar també en l'àmbit de la corrupció amb l'àmbit del sector privat. Hi ha un dels exemples que jo ja poso. Amb el que són les pimes, la petita i mitjana empresa, nosaltres ja hem tingut alguna entrevista perquè ells ens han demanat que les formem amb integritat i, per tant, i a més perquè són perjudicats en la majoria dels casos en tant que petites empreses. Per tant, crearem grups de treball per determinar quins són els aspectes d'integritat amb la contractació que ells han de saber, i ells es volen convertir també en uns canals de denúncia si troben assumptes que ells es senten perjudicats. Crec que és una bona voluntat i és una mesura que és important. Guanyar eficàcia, ja termino amb aquest aspecte, que és l'evidència total. Si no guanyem eficàcia amb aquesta lluita, amb el que és la investigació, realment perdríem una part essencial del que és l'oficina. S'han d'agilitzar la tramitació de les investigacions i cal rebaixar els terminis i corregir els que estem ara, acumulació d'expedients per pal·liar-los. El pla operatiu que nosaltres proposem és redistribució d'efectius amb reassignació de funcionals, amb la dotació pressupostària que tinguem, revisar els processos i les pautes de tramitació amb protocols específics, revisar la durada dels terminis i les seves pròrrogues, ara m'estendré en tot cas alguna cosa en aquest aspecte, estudiar una major presència en territori mitjançant requeriments en lloc de fer-los per escrit de presencials, que això pot ser més ràpid, tot i que per nosaltres és més esforç. Potenciar la denúncia, clar, sí que la podem, ja ho hem dit, no? Hem d'identificar l'admissió i la tramitació. Com ho farem? Establint protocols d'admissió de denúncies que incorporin criteris objectius d'admissió preferent, publicitar les resolucions que fixin els criteris d'admissibilitat, perquè la gent ho sàpiga exactament, ens arriben assumptes que no tenen res a veure amb corrupció o almenys que és un àmbit privat i que volen que sigui l'oficina que es converteixi una mica d'investigació de caràcter general. Tot això ens pertorba. Canalitzar les denúncies de col·lectius estratègics, com és el CISTAL, els secretaris i els interventors, o, com he parlat abans, de la petita empresa, o l'Observatori Ciutadà contra la Corrupció, o SNET, la bústia ciutadana, o altres d'aquest tipus. Nosaltres ja hem establert una relació amb ells perquè, en tot cas, siguin canals que ens arribin les denúncies. Publicar a la pàgina web corporativa pautes i recomanacions per denunciar, incorporar un formulari, establir un criteri operatiu d'admissibilitat de denúncies anònimes, implementar solucions tecnològiques per la presentació de denúncies en línia amb la garantia de confidencialitat i estudiar aquestes mesures sobre l'alertador que jo ja les he plantejat abans, que ens preocupen bastant. La millora d'accés a les fonts d'informació és un tema important i crec que s'ha d'establir un contacte amb les institucions per obtenir informació rellevant, perquè és el que ens ajuda a nosaltres en les nostres investigacions i en els nostres paràmetres per prevenció. Disposar uns plans d'actuació d'investigació d'acord amb les àrees de risc detectades. Fins ara nosaltres depenem molt de la denúncia, però si nosaltres detectem àrees de risc, nosaltres podríem fer d'ofici investigacions en aquestes àrees de risc, donar-los una preferència, i per això elaborarem un pla d'investigació vinculat al resultat de l'informe sobre la contractació ara. I hem de conèixer els efectes de les investigacions. També hem d'enfortir la resposta a la manca de col·laboració, que en tot cas tenim algunes vegades, i delimitar, com he dit abans, l'espai de competència nostra, a incloure l'oficina en reunions periòdiques, que ja les fem amb les altres institucions, de sindicatura, síndic de Greuges i ESCAC, o revisar la col·laboració bilateral amb elles per als supòsits que siguin, o presentar propostes a la Comissió Parlamentària al CENCOR per l'articulació. Veuran que moltes d'aquestes són conseqüència de la primera que havia dit, de les mancances, i fer un seguiment de les iniciatives del Pacte Social contra la Corrupció i de l'Observatori, que aplega les entitats socials com també a altres actors ciutadans. Ho tenen amb més detall dintre del document que jo els vaig aportar, i en tot cas estic a la seva disposició amb les preguntes. Moltes gràcies per l'atenció. Moltes gràcies, senyor Gimeno.